Si no t'estimo, no tinc res. Si no t'estimo, no veig res. Si no t'estimo, no vull res. Amb la tristesa no puc fer res. I això és veritat, ho vaig sentir perquè, bueno, amb la tristesa realment no es pot fer res. Home, serveix per escriure aquest quadre, però aquest quadre tampoc em va servir per res. Bueno, simplement per saber que no servia de res. Aquest sí que és eròtic, però, bueno, ho vaig dir d'aquesta manera. Estic de nit, estic entrant, estic a dins, estic de somnis, estic pujant, estic ple de llum, estic entre el vent i el mar, estic que t'estimo, estic d'amor fins al cor, estic que toco la lluna amb la mà. Tu llegeixes tan bé que no... Jo em llegeixo els meus perquè ells no aguanten, perdona. Estic acostumat. És que fem un canvi de... Sí, vols dir. És que fa uns dies fèiem un recital de Silvio Benillo i al final varen fer sortir a ell. Jo pensava que m'estava fent aquí. Va, en llegeixo un així com perquè descansi. Bé, ja ho ha dit molt bé el Lluís, que aquí hi ha molta festa, però sobretot la idea de celebrar-nos com el que som. No defenso ni la promiscuïtat ni aquesta figura de la dona sexual que surt a les pel·lícules, la cazadora de cuerpos, sinó que del que estic parlant és de saber el que un vol i saber el que un sent, i això és la veritable llibertat. D'això va aquest llibre, i aquest primer és el manifest que titula I jo volia que volia. I diu així: I jo volia ser dolenta, volia ser rebel i volia ser molt puta. Volia deixar d'estudiar i acabar de cambrera en un restaurant oblidat de carretera. Volia no creure més que en allò que veig. No esperar més comprensió que la que pugui proporcionar un gat. Volia netejar nua per una platja deserta. Volia ser el refugi dels camioners. La mosso d'esquadra calenta. La dona que fuma, la que s'ho veu tot. Tots els dies fins al cafè de la matinada. Per carrers, pisos, bars, estius, hiverns, discoteques, amics, hostal sense mestre. Un poc més, però abans atures. Menys, enrere. L'íntima diagonal que junta punts paral·lels, la de cada port. Ser la sirena del saltamarges. La mà equivocada. Volia jugar a fer i amagar com qui resa rondaire. Preveure paranys florentins. Retirar-me al camp. Ser simple, tot obra. Popular. Ser la que es mereix un correctiu molt sever. La que posseeix l'instint de mentir quan cal i desitja dits aliens més gosats que els propis. I la immortalitat. I totes les experiències. Els embaluts ambigus, qualsevol tros a l'espera de l'altre. Ser la que no fa preguntes i només escriu poemes mentre la sacsegen al llit. Volia ser casada sota la música taladradora del heavy metal dels 80. Saber-ho tot del morbo que tot ho redimeix. Volia ser el sexe a l'aire lliure solcat d'espersors. De l'amor, punt de tabac directe als ulls. Però no vaig poder, no encara. Anem a l'amor. Més tranquil. Està bé. Sobre la solitud, és important entendre la solitud, no? I ara he viscut una etapa personal
I una mica em va dir, doncs hauries de llegir aquest poema, no? Perquè a vegades escrivim i no ens en recordem, no?, del que diem. O a vegades escrivim massa, no? Potser és el problema, no? I és això. Jo mai estic sol sense tu. Tanco els ulls darrere la muntanya i no estic sol. No veig ningú i no estic sol. Somio amb tu i tampoc estic sol. Jo mai estic sol i tu tampoc. Camino pel bosc i no estic sol. De nen, tampoc jugava sol. Jo t'estimo i no estic sol. Jo mai estic sol, amb tu o sense tu. Sense tu. Sí, perquè la solitud, en el fons, la pots mirar des d'un punt de vista que no existeix, no? Des d'un punt de vista filosòfic que no existeix. Perquè és una cosa inventada, no? Solitud no... Crec que realment no existeix. Si sents les coses, si pots intentar evolucionar amb el cor, la solitud és una cosa que ens anem creant per tenir por a no sortir de la solitud, no? Per poder queixar. Sí. Jo vaig per sota terra amb els ulls, enfonsant els meus ulls a la terra, per sota les ombres, buscant les teves paraules. Jo omplo de terra els meus ulls i entro dins la terra, barrejant el meu cos amb la terra, per seguir-te. Corro darrere la llum, fins que s'acabi la llum i s'acabi el temps. Tot arriba. Arriba l'aire i arriba la llum. Després arriben els miracles. Després. Per estimar-te, omplo de terra els meus ulls. Entro dins de les arrels dels arbres i m'expresso en totes les fulles, esperant que algun dia em vegis. Per veure'm, m'he fet amic de la foscor, perquè tu i jo només podem existir dins de la foscor.